és fac de troika. Directament, el que no podem fer és continuar amb aquestes polítiques d'austeritat i neoliberal que han deixat els i les joves del nostre país amb només tres opcions: l'atur, la precarietat o l'exili. L'exili econòmic i forçat que ha fet que molts i molts de nosaltres marxin a fora a buscar feina. I no feina de qualitat, una feina precària que es trasllada a minijobs a Alemanya o a altres països i que a més, des dels governs conservadors alemanys amb el suport de socialdemòcrates i també des de Bèlgica, on també governa la socialdemocràcia, se'ns foten fora quan estem intentant buscar feina a aquests països suposadament de la Unió Europea. Estem vivint un moment on s'ha trencat no només el contracte social, sinó que també s'ha trencat la idea del somni europeu, la idea de que existeix aquesta ciutadania europea, no existeix la mobilitat com cal, i per això nosaltres proposem, evidentment, acabar amb l'atur juvenil, un pla de joc contra l'atur juvenil a casa nostra i al sud d'Europa. Proposem acabar amb aquesta idea de precarietat i un pla contra l'exili juvenil que inclogui el dret al retorn, que inclogui que les persones joves que han marxat fora puguin retornar. I això vol dir també que la mobilitat es faci amb l'acompanyament de les institucions públiques. Amb que si tu vas fora sàpigues quin serà el teu dret al retorn, què passarà amb la teva pensió o què passarà amb la teva sanitat pública. Perquè com sabeu, el Partit Popular a més ha dit clarament que si tu marxes fora més de 90 dies quedes fora del servei de salut i de sanitat pública d'aquest país. Per tant, estem davant d'un desmantellament del nostre estat del benestar que ho visquem en molts altres aspectes, àmbits i llocs, però també principalment en la gent jove. Per això nosaltres plantegem aquesta campanya com una lluita molt clara de la nostra generació en contra d'aquestes polítiques que no només ens han robat el nostre futur, sinó que també ens roben el nostre present. Nosaltres el que diem és que per crear ocupació no es val només amb una garantia juvenil europea, que s'ha traslladat al l'estat espanyol com bonificacions a les empreses. O sigui, el que no es val és que Coca-Cola pagui menys impostos mentre fa un ERE per contractar a persones joves. El que creiem és que s'estan utilitzant. El que creiem és que moltes vegades aquestes polítiques serveixen per encara precaritzar més els i les treballadores, no? Per això diem FAC de Troika, perquè creiem que també hem d'atacar, que no només necessitem polítiques específiques, sinó que hem d'atacar el gruix i la ideologia que s'amaga darrere d'aquestes. I el que no es val és dir, com fa Rajoy, com ha fet molt, fins i tot Mas, dient que està molt preocupat per l'atur juvenil, quan es continuen aplicant retallades, es continuen augmentant les taxes a les universitats i se'ns fa impossible agafar fins i tot el transport públic perquè la T10 està a 10,30 €. El que no entenem és que la sortida de la crisi sigui el Barcelona World. El que no entenem és que la sortida de la crisi sigui continuar amb projectes de combustibles fòssils, del projecte Castor, si el tanquen o no el tanquen, esperem que el tanquin, però no amb l'excusa de que ara no es podran crear llocs d'ocupació, que no ens menteixin. Que no ens menteixin i ens donin una cosa per avui que demà no tindrà futur. Nosaltres volem una sortida sostenible de la crisi, i una sortida sostenible vol dir que la reforma contra les renovables del PP és totalment inacceptable i el que necessitem és que Europa la bloquegi.